Gebre. El primer punt de l'ordre del dia, com heu vist, és l'aprovació de l'acte de la sessió anterior, que fins on jo sé se us ha enviat a tots. He rebut per part vostra cap esmena. No obstant, someto a consideració formal. Algú té alguna esmena que fer a l'últim acte que se us ha enviat? Alguna manifestació? Si ningú em diu res, entenc que podem aprovar, senyora secretària, l'acte anterior per unanimitat. Bé, novament, este ple és un ple que hem fet molta feina de tràmit, ja amb poc, diguem, contingut de gestió i menys contingut polític, i no hem tingut cap vot contrari a cap de les comissions informatives prèvies a les aportacions dels expedients del ple. Per això que a la Junta de Portaveus, com fem com de costum, hem acordat el sistema de vot, ja que estem d'acord amb els diferents punts de l'ordre del dia, passar-los tots, és a dir, anar directament a debatre les mocions i passar-los tots amb una sola votació. No obstant, com formalment cada un de vostès és soberà per a votar o no votar, o sigui, disculparan l'expressió per a votar que sí o votar que no, abstindre's, el que faig és sometre a la consideració de tots vostès si algú té interès en debatre en particular algun dels punts de l'ordre del dia, els números 2 a l'11, és a dir, de l'expedient 249/2021 fins a l'expedient 247 de 2021. Algú de vostès té especial interès en detindre-nos en algun d'aquests punts, que m'ho digui i l'analitzarem, i en cas contrari, si vostès no en diuen res, entendré que queden aprovats per unanimitat de tots els presents. Perdone, president, és del 2 al 7, no del 2 a l'11. Disculpe, té tota la raó, sí senyor, que a partir del 8 són les mocions, disculpe, del 2, és a dir, 249/2021 al 7, 141/2021, tota la raó. Si vostès no em diuen res, aquests 6 expedients que han aprovat per unanimitat dels presents, alguna qüestió? Cap. Per tant, donem aprovats aquests 6 punts de l'ordre del dia, del 2 al 7, per unanimitat de tots els presents. Bé, ara passaríem a l'expedient número 8, que és una proposta de presidència de suport a Pablo Hasél, que el que fem és reproduir una proposta de moció que ens envien des de l'Associació de Municipis per la Independència. Saben la volada que ha agafat el rebombori, l'empresonament aquests dies passats del raper Pablo Hasél, conseqüència que l'han condemnat a una sèrie de mesos de presó per un delicte d'injúries a la corona. Per cert, i en honorabilitat, hi ha que dir, aquest senyor, que no es diu Pablo Hasél, un altre Pablo Hasél és un nom artístic, ha estat condenat a petites condenes d'altres qüestions. Això no li impedia gaudir de llibertat. I conseqüència d'una condena d'injúries a la corona ha sigut la gota que ha provocat que aquest senyor entri a la presó. Per tant, el fet físic d'aquest senyor entrar a la presó és perquè se l'ha condenat per delicte d'injúries a la corona. A mi, particularment, quan vam presentar aquesta moció, em va semblar interessant i, sobretot, posar un valor dins de les diferents administracions públiques perquè l'any 2015 va haver una reforma del Codi Penal. Entre altres, es va reformar l'article 620 del Codi Penal que contenia el delicte d'injúries lleus. Aquelles que no afecten a l'honorabilitat de les persones. Les que afecten a l'honor de les persones se continuen mantenint. Diguem, les injúries lleus, aquelles que són un insult, una mala paraula, això es va despenalitzar l'any 2015. I, curiosament, es va despenalitzar tot excepte l'injúries, el delicte d'injúries a la corona del 421 del Codi Penal, que es continua mantenint. És a dir, a qualsevol de vostès l'insulten, no podrà acudir, a menys que afectés a la seva honorabilitat, un problema d'universalitat de la manifestació i d'agressió a l'honor de la persona pròpia. Si els insulten, no podran acudir a cap tribunal penal que els emparen, però el rei sí, si insultes a la corona, provoca que un ciutadà se'n vagi a la presó. Per això he entès que era interessant tractar aquesta moció. També vull afegir que va ser Esquerra Republicana, on en una moció del 13
En una proposta del 13 de març de l'any 2018, el Congreso de los Diputados va demanar retirar el delicte d'injúries contra la corona i s'hi van oposar frontalment a la seva tramitació el Partit Popular, el Partit Socialista i Ciutadans. Dit això, passo a llegir la proposta de moció de la presidència i us donaré després, lògicament, torn de paraules a tots vostès perquè puguem fer les intervencions que tinguem. I diu: el clima de regressió democràtica a l'estat espanyol ha quedat novament palès en la detenció el dia 16 de febrer de 2021 del cantant i poeta lleidatà Pablo Hasél, acusat d'apologia del terrorisme i de calúmnies i injúries a la corona i a les institucions de l'Estat arran de la lletra d'una cançó i de 62 missatges a la xarxa social Twitter entre els anys 2014 i 2016. Hasél, condemnat per l'Audiència Nacional, ha ingresat a la presó pel fet d'haver sentit la seva veu i d'haver fet sentir la seva veu i la seva opinió, un dret que hauria de ser respectat en tota democràcia consolidada. Ens ha quedat novament clar que aquest no és el cas de l'estat espanyol, un estat que s'ha posat en el punt de mira de les organitzacions internacionals per a la limitació en què està posant de forma aberrant la llibertat d'expressió i per la gestió autoritària amb pèrdua de drets fonamentals. La llibertat d'expressió i d'opinió és un dret fonamental de tot individu i està recollit a l'article 19 de la Declaració Universal dels Drets Humans. L'estat espanyol, a través d'uns tribunals parcials, subjectius i obsolets, s'han esplaiat en els darrers anys a defensar i protegir els que fan apologia del feixisme i del franquisme, mentre, per altra banda, es distorsionen els fets i accions que qüestionen aquests moviments antidemocràtics i que representen una crítica i una valoració emmarcada en llibertat d'expressió. Per tots aquests motius, proposo, com a president, al ple del Consell Comarcal del Baix Ebre, l'aprovació dels següents acords. Primer, denunciar un cop més les sentències polítiques dels tribunals espanyols que posen en dubte les garanties de tot el sistema judicial i la separació de poders, que té que ser un dels pilars bàsics de tota la democràcia. Segon, reiterar el compromís del món local català amb la llibertat d'opinió i d'expressió en la defensa dels drets fonamentals de tota la ciutadania. Tercer, condemnar la pena imposada al cantant Pablo Hasél per l'expressió del seu pensament a través de les seves cançons i de les seves piulades i fer arribar-li tot el nostre suport. Quart, promoure una modificació del Codi Penal on es despenalitzi aquest tipus de delictes i on es protegeixi la llibertat d'expressió en lloc de sancionar-la. Cinquè, comunicar aquest acord al govern espanyol, al Congrés i a l'Associació de Municipis per la Independència. Tortosa, el Baix Ebre, febrer de 2021. Bé, llegida la moció, que és la que es proposa des de la presidència, donaré torn d'intervencions als diferents portaveus, als diferents grups polítics perquè puguen posicionar-se al respecte. En primer lloc, lògicament, té la paraula el senyor Castañeda, representant de Ciutadans. Sí, gràcies, senyor president. El meu vot serà contrari, però he de dir que em congratulo de que defensin a un cantant i a un artista que s'expressa en llengua castellana i això demostra el tarannà que tenen vostès d'acceptar qualsevol llengua. I després li diria una altra cosa. Cada 15 dies esmorzo en 3 companys que li asseguro que s'expressen en contra de la corona, en contra d'alguns polítics de l'estat espanyol i no estan tancats i es continuen expressant. Dit això, el meu vot serà contrari. Gràcies. Bé, li vinc a dir que la nostra posició, la meva particular i el d'Esquerra Republicana, és que respecte sempre la llibertat d'expressió, sigui en català, sigui en castellà o sigui en l'idioma que sigui. Això no hi tingui mai cap dubte, és un problema de llibertat d'expressió. I si es morsa gent que ofenen a la corona i no estan a la presó, que no ho facin en altaveu, perquè si ho fan en altaveu, igual els té que anar a veure a la presó aquí, al Mas Enric a Tarragona. Dit això, li donem el torn d'intervenció al senyor Martínez, a menys que pugui intervenir el senyor Pedret, que ara veig que ha arribat. No sé si vol intervenir els dos, senyor Martínez i senyor Pedret. Me diu el senyor Pedret que no. Senyor Martínez, com a portaveu del PSC. Endavant, la paraula. Moltes gràcies, president. Nosaltres el nostre vot serà d'abstenció. Ara bé, el senyor Pablo Hasél, com vostè ha dit, no va a la presó. Per això més per això. Simplement és un presumpte delinqüent, perquè falta a confirmar unes quantes de les condenes que té, però òbviament ja l'han condenat més vegades. I hauria que preguntar-se si queda algú que no hagi insultat este bon home, perquè l'únic que fa és agarrar i insultar. La llibertat d'expressió
té límits, i òbviament que en té de límits, perquè òbviament tot no es pot dir. I parlaré concretament d'una cosa. Ens podem expressar com volguéssim, podem dir el que volguéssim, però quan hi ha el nazisme, per exemple, o l'apologia del nazisme, ja no es pot dir. Per tant, o parlem de tot o no parlem de no res. I que consti que és així. I si hi ha límits, hi ha límits. I si no hi ha límits, no hi ha límits. Podem fer el que volguéssim. I després, respecte a la llibertat d'expressió, a mi el que sempre em crida l'atenció és que sempre es parla i es raó de la llibertat d'expressió. És clar que en tenim que tindre, però el que tenim que tindre, sobretot i fonamentalment, és llibertat de pensament. Què m'importa la llibertat d'expressió si només diem tonteries? Perquè hi ha persones que només diuen tonteries. Per què ens serveix si no sabem pensar? Si no tenim sentit crític, si no podem ser lliures intel·lectualment? El nostre vot serà l'abstenció. Moltes gràcies. No el sentim. President, el micròfono. Gràcies, senyor Castanyeda, gràcies un cop més avui. Li deia, senyor Martínez, que la llibertat d'expressió no pot estar condicionada al fet de que diem o no diem tonteries, perquè precisament la llibertat d'expressió consisteix en dir el que creus que has de dir, no? I certament aquest senyor és objecte de més condenes, però fixes, com he dit abans, entra a la presó conseqüència d'un delicte d'injúries a la corona. És un delicte, jo no dic que hi hagi llibertat d'injuriar, però certament si per als comú dels mortals aquest delicte ha desaparegut, els que ostentem un càrrec públic encara estem més exposats. A mi em molesta molt que em falti el respecte, però si mira les xarxes socials, de vegades en quan sempre hi ha algú que s'hi amaga d'un pseudònim i em falta el respecte. Això no és que vagi amb el sou, però forma part de la vida pública. No obstant, agraeixo el seu vot d'abstenció. Li correspon ara, m'apunten i tenen tota la raó, que per ordre, si jo com formen part del govern, en aquest sentit, el tenia, ja anava a donar a últim lloc, però m'apunten que efectivament m'he deixat de donar la paraula al representant de Movem Terres de l'Ebre, el senyor David Poy. Senyor Poy, disculpem, avui deu ser que apunto que és divendres, estic disposat. Endavant, té vostè la paraula. Moltes gràcies. L'empresonament de Pablo Hasél ha donat peu a manifestacions i mobilitzacions que desafortunadament moltes han acabat en actes violents que no ajuden a solucionar el conflicte i en actes vandàlics que han perjudicat a comerços, a veïns, que condemnem aquests actes. Però aquests actes alguns han aprofitat per silenciar el verdader motiu de les mobilitzacions, que ha sigut la vulneració de la llibertat d'expressió per intentar tapar les vergonyes de la corona espanyola. La llibertat d'expressió és un dels drets fonamentals reconeguts a la pràctica totalitat dels països democràtics perquè és un element clau per al desenvolupament de la personalitat i per l'existència d'una convivència plural i lliure. Aquest dret ha de ser reconegut en igualtat de condicions per al conjunt de les persones que conformen una comunitat. Això vol dir que les restriccions que formen les fronteres de la llibertat d'expressió han de ser molt mesurades i justificades, sense que aquestes puguen restringir el debat públic, la lliure participació política de la ciutadania i la lliure exposició de les idees i de la creativitat. Tot això, els darrers anys hem assistit a una deriva autoritària que ha portat a restringir de manera preocupant el dret fonamental a la llibertat d'expressió, recollit a l'article 20 de la Constitució espanyola. Això s'ha produït en dues vies. A través de la Llei Orgànica 4/2015 de protecció de la seguretat ciutadana, la Llei Mordassa, com a forma silenciosa de dissuadir de l'exercici del dret fonamental de les manifestacions, a través de multes de caràcter administratiu que, tal com se reflecteix en alguns informes d'organitzacions de defensa dels drets humans, han tingut un efecte desmobilitzador entre la ciutadania. La segona via, que en Mordassa i reprimeix la llibertat d'expressió, és la via penal. A través de l'aplicació de determinats articles del Codi Penal es criminalitza les conductes com enviar missatges a través de les xarxes socials, cantar rap, utilitzar la imatge d'un cris i publicar-la en xarxes socials, manifestar-se mitjançant una
una performance de manera de processó reclamant la igualtat de la dona en la societat, criticar el rei o silenciar l'himne nacional mitjançant xiulades en un estadi de futbol en presència de la monarquia. En altres ocasions s'ha aplicat un tipus penal res definit com és l'enaltiment al terrorisme, així com s'ha introduït conceptes oberts i indeterminats al voltant dels anomenats delictes d'odi. Són articles del Codi Penal, la influència dels quals provenen de la dictadura i que, per tant, no han de tenir cabuda en el sistema democràtic i plural. Tuiters, cineastes, titellaires i rapers estan sent jutjats pels seus missatges a la xarxa, els seus llargmetratges, els seus espectacles i les lletres de les seues cançons. No obstant això, tot i la duresa de les seves expressions, s'ha posat de manifest que no hi ha cap perill de comissió de delictes de terrorisme. Rapejar no és un delicte, tuitejar un acudit no és terrorisme i fer una representació amb titelles no ha de ser motiu d'empresonament. Per aquests motius, des de Movem Terres de l'Ebre, votarem a favor. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Poi. Ara té la paraula la portaveu de Junts per Catalunya, la senyora Sandra Saragossa. Bé, ara sí. Gràcies, president. Bé, si nosaltres estem d'acord en part de l'exposició que han fet els altres portaveus, no obstant, com bé vostè ha dit, president, el fet és que si ha estat detingut ha sigut per injúries i delictes a la corona i que, per tant, no podem més que votar a favor d'aquesta moció que ens proposa l'Associació de Municipis per la Independència. Per tant, votem a favor. Moltes gràcies, senyora Saragossa. Li dono el torn de paraula a la senyora Fabra, d'Esquerra Republicana. Sí, a veure, Esquerra Republicana estarà sempre a favor de la llibertat d'opinió, la llibertat d'expressió, la defensa dels drets fonamentals que tenim tothom i en aquesta simple frase Esquerra Republicana votarà a favor de la moció. Gràcies. Moltes gràcies. Bé, queda aprovada la moció que es presenta des de presidència. Si ho he comptat bé, per 21 vots a favor, un vot en contra i 3 abstencions. I així passem al següent punt d'ordre del dia, que són 2 mocions presentades per Esquerra Republicana. Hem demanat en junta de portaveus la possibilitat d'invertir l'ordre perquè a l'hora de l'exposició tenim més sentit que comencéssim parlant de la posició que es troba el conseller Bernat Soler i després parléssim de l'amnistia, que no al revés. Per tant, donarem la paraula a la representant proposant de la moció d'Esquerra Republicana, senyora Fabra, perquè faci l'exposició de la primera de les mocions del suport al conseller Bernat Soler. Endavant, senyora Fabra. Gràcies, senyor president. Començarem per la moció de suport del conseller Bernat Soler, acusat de desobediència greu per l'1 d'octubre. L'exposició de motius diu així: un altre judici polític i una altra sentència que no hauria de ser, aquest cop contra l'exalcalde d'Agramunt i conseller d'Acció Exterior, Relacions Institucionals i Transparència, Bernat Soler. El conseller Soler, acusat de desobediència greu per haver posat a disposició de la ciutadania les eines per poder votar l'1 d'octubre, quan era alcalde d'Agramunt, no és l'únic alcalde o alcaldessa del país en un procés polític obert ara mateix. Sí que és el primer que rep una sentència que és desproporcionada i una nova mostra del segrest de la política catalana en mans del sistema judicial. Ens trobem davant d'una nova ingerència de venjança i ens reafirmem que el convenciment que votar no pot ser mai delicte. Ens trobem davant d'un nou episodi de la causa general contra l'independentisme que suposa, una vegada més, i malauradament, una vulneració dels drets polítics individuals de les persones condemnades, represaliades, de les preses i exiliades polítiques i una retallada dels drets i llibertats col·lectives. Aquesta sentència ens reafirma en repetir que l'únic camí per solucionar el conflicte polític català és el del diàleg i l'acord, i que és imprescindible aprovar una llei d'amnistia per posar immediatament en llibertat tots els presos i preses polítiques tancades a la presó sense saber comès cap delicte, tancar les causes obertes contra totes les persones represaliades i fer possible el retorn de les persones exiliades. Procés que ha d'acabar indiscutiblement en un referèndum pactat sobre la independència de Catalunya. I reafirmem, així mateix, que l'exercici del dret d'autodeterminació és l'instrument que necessitem per donar la paraula al poble i decidir democràticament i de forma lliure el futur del nostre país. Davant una nova sentència, que és una venjança contra tot el moviment independentista, tornem a reiterar el suport a totes les persones represaliades pel procés polític,
i a insistir que, malgrat que ho intentin, res l'aturarà. Per tots aquests motius, el grup comarcal d'Esquerra Republicana demana al ple de l'aprovació els següents acords. Primer, manifestar el rebuig a la sentència condemnatòria emesa pel Tribunal Superior de Justícia de Catalunya al conseller Bernat Soler, acusat de desobediència greu quan era l'alcalde l'1 d'octubre del 2017. Segon, donar suport a totes les persones represaliades en el marc de la causa general independentista, reclamar la fi de tots els processos judicials oberts al respecte i exigir la llibertat immediata de tots els presos i preses polítiques i el retorn de les persones exiliades. Tercer, exigir l'aprovació immediata d'una llei d'amnistia com a via per a solució del conflicte. Quart, reiterar el compromís amb el dret de l'autodeterminació, dret polític fonamental recollit en tractats internacionals com la Carta de les Nacions Unides i el Pacte Internacional dels Drets Civils i Polítics, signats també per l'estat espanyol, i reivindicar-lo com a dret en virtut del qual resoldre el conflicte polític existent per via democràtica i pacífica. Cinquè, exigir la fi de la judicialització de la política catalana i insistir que l'única via per solucionar el conflicte polític és la de la política, el diàleg i l'acord. I sisè, fer arribar aquest acord a la presidència del Govern de l'Estat espanyol, a tots els grups parlamentaris del Parlament de Catalunya i a la seva presidència, a tots els grups parlamentaris del Congrés de Diputats i així com a les seves entitats municipalistes. Tortosa, Baix Ebre, febrer del 2021. Gràcies. Gràcies, senyora Fabra. Ara donem intervenció als diferents representants dels diferents grups comarcals, però abans sí, fer una rectificació. Abans he dit que s'havia aprovat amb 21 vots favorables, no és cert, s'ha aprovat amb 20 vots favorables perquè hem tingut d'excusar el senyor Jordan, que no se trobava indisposat i, per tant, em movem, en aquest cas tenia un sol vot i no dos, per tant, són 20 vots favorables, un no i 3 abstencions, que no fa variar el resultat, però, bueno, donem la xifra. Exposada la moció per part de la representant d'Esquerra Republicana, senyora Fabra, donarem la intervenció ara al portaveu de Ciutadans, el senyor Sebastián Castañeda. Quan vostè vulgui, senyor Castañeda, té la paraula. Sí, gràcies, senyor president. El meu vot serà contrari, però voldria dir-li una cosa que està dins de la moció que han presentat, que és el de fer un referèndum pactat. Ho subratllo perquè és un referèndum pactat. Gràcies. Gràcies, senyor Castañeda. Ojalà vostè tingui influència en el seu grup parlamentari a Madrid per a poder forçar un referèndum. Seria meravellós. Bé, li corresponarà el torn d'intervenció. Aquesta vegada sí que no ho he fet en ordre adequat al senyor Poy. Senyor Poy, endavant. Moltes gràcies, senyor president. Tot i que hi hagi qui mos pugui titllar d'unionistes constitucionalistes o del 155, des de Movem Terres de l'Ebre, en tot moment, sempre hem demanat la llibertat dels presos polítics i hem demanat la fi de la persecució dels polítics independentistes. Seguim creient que la clau, com s'ha dit en aquesta moció, la clau per poder solucionar tots aquests temes és el diàleg i un diàleg polític, no judicialitzat, i que considerem que totes les accions que es puguen emprendre per aconseguir la llibertat dels empresonats del conflicte polític català, com la reforma del Codi Penal, que tracta de l'apartat de la secessió, creiem que són vies i camins per aconseguir que es pugui treure de la presó aquesta gent, que es deixi de perseguir a la gent que intenta aplicar la democràcia i que deixen ja d'haver judicis contra polítics, que el que necessitem és que se faci més diàleg, se pugui parlar i es pugui trobar una solució. El nostre vot serà a favor. Gràcies. Gràcies, senyor Poy. Li correspon ara la intervenció al portaveu del PSC, senyor Martínez. Endavant. Moltes gràcies, president. Nosaltres farem una sola intervenció per aquesta moció i la que ve, perquè total són les dues van lligades. El nostre vot serà d'abstenció a les dues i de motius, anem a veure. En aquell moment l'alcalde, el senyor Bernat Soler, sabia perfectament, com tantes i tantes persones, que en la llei que en aquell moment estava en vigor, el que va cometre és una il·legalitat. I això ho sabia. I sabent-ho ho va fer, com tantes i tantes persones. Per tant, verde i en botella, que diu aquell. La llei d'autodeterminació, que es repeteix una i una altra vegada dins de totes les mocions, per la definició o per tal com està plantejat, només s'aplica a les colònies.
i més concretament als territoris sense autogovern o per motius històrics. L'amnistia, que és una bona llei quan s'aplica, en tot cas hauria de ser per un grup de persones que han comès algun delicte. Que jo sàpiga, segons el seu plantejament, vostès no han comès aquí, ningú ha comès cap delicte. I si és veritat que els dies 6 i 7 de setembre algú va decidir canviar un reglament d'un Parlament i després se va saltar l'Estatut. Això també és veritat. Dit tot això, nosaltres no som partidaris que hi hagi ningú a la presó per tot això, bàsicament per una cosa molt senzilla, perquè ningú, absolutament ningú, guanya res. Ningú. Ni un govern, ni l'altre govern, ni les persones, ningú guanya absolutament res. Per tant, això s'hauria de ficar fi de la manera més ràpida possible. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Martínez. No entraré en vostè en este foro, fora d'aquí, si vol, sí. Un debat jurídic sobre la legalitat que un alcalde permeti votar l'1 d'octubre i si és il·legal, el que no entenc és que ja no ha perseguit a tots els alcaldes, només ha perseguit a alguns, i després per rellevància política. Mira, sap, me la jugaria en qui fos que la permetre votar és absolutament legal. Per tant, però un element que vostè sempre s'hi empara no és que era legal, però permetre votar, hi ha altres coses que podem discutir la legalitat, però permetre votar no podria ser il·legal de cap de les. Per tant, li agraeixo la seva abstenció i la seva posició. Té la paraula, li correspon l'ordre d'intervenció en aquests moments a la representant de Junts per Catalunya, la senyora Sala. Endavant. Bé, gràcies, president. Efectivament, tornem a estar davant d'un altre episodi de vulneració dels drets polítics i d'anar en contra de tot allò que té a veure amb l'independentisme. El senyor Soler, al seu moment, el dia 1 d'octubre, va fer el que molts d'alcaldes van fer i va ser permetre que la gent del seu municipi en aquells moments pogués exercir el seu dret més fonamental, que era el dret de vot, de donar la seva opinió. Per tant, el nostre màxim suport al senyor Soler i, com no, el nostre vot serà favorable. Moltes gràcies, senyora Saragossa. Per tant, per concloure el debat, si vol, senyora Fabra, té vostè una intervenció? No vol fer ús d'aquest dret, perfecte. Jo sí que els diré que agraeixo a totes aquelles persones que han votat favorablement, agraeixo també a aquelles persones que s'han abstingut i els que han votat en contra, perquè el debat s'ha mantingut dins d'un ordre, diguem, adequat, des del punt de vista de la... Em sembla que em demana la paraula el senyor Castellada. Endavant, senyor Castellada. Sí, gràcies, senyor president. No, dir-li que havia comentat lo del referèndum pactat perquè aquell no va ser pactat, simplement fer això. I després una altra cosa que m'ha cridat l'atenció avui, que és curiós que els socialistes, abstenint-se en les mocions que hi ha avui, són més contundents que o votant que no. No sé si això és una antesala dels pactes del Parlament, simplement això. No li sabria dir. Li asseguro que estic molt lluny de saber el contingut dels pactes del Parlament. Dit això, agrair doncs el debat sa que s'ha fet i novament ens trobem en la mateixa situació que anterior, que la moció anterior. S'aprova per 20 vots a favor, per 3 abstencions i un vot en contra. Anem a la següent moció, que també l'ha presentat el grup d'Esquerra Republicana. En aquest cas, torna a tindre la paraula la seva portaveu, senyora Fabra, endavant. Gràcies, senyor president. Moció que presentem en suport a l'amnistia. L'exposició de motius diu així. L'històric conflicte polític entre Catalunya i l'estat espanyol s'aguditza després de la sentència del Tribunal Constitucional que va anul·lar la proposta de nou pacte estatutari, l'any 2010. Enèsim intent de trobar un encaix a les aspiracions d'autogovern catalanes per part dels actors polítics, socials, econòmics i culturals de Catalunya. Davant aquesta situació de conflicte entre les institucions de l'Estat i de la Generalitat, la societat catalana, a través de llurs legítims representants, opta per reivindicar l'exercici ple dels drets i llibertats fonamentals amb l'objectiu de decidir, de nou democràticament, el seu futur polític. Obstruïda la vida de referèndum pactat o de la consulta no referendària i ateses les limitacions de l'expressió política del 9N de les eleccions del 27 de setembre de 2015, en resultà una majoria favorable a iniciar un procés democràtic que culminés amb la independència de Catalunya, en el cas que així ho decidís la ciutadania amb el seu vot. La resposta de les institucions de l'Estat fou la insistència
en un procés de judicialització que, de forma creixent des de 2013, ha comportat penes de presó, exili, multes i inhabilitacions. Lluny d'acabar-se, aquesta repressió s'incrementa, ja que són moltes més encara les persones pendents d'alguna resolució judicial. A desembre del 2020 hi ha més de 2.800 persones que han estat o segueixen encausades per la participació en actes relacionats amb la consulta del 9 de novembre, el referèndum de l'1 d'octubre de 2017 i les diverses mobilitzacions i protestes ciutadanes a favor del dret de l'autodeterminació i en contra de la repressió del poble català. També s'ha obert més de 600 contenciosos administratius contra els ajuntaments catalans i electes locals per temes relacionats amb la independència de Catalunya. Es tracta de procediments vinculats d'alguna manera a la presa de decisions per permetre l'exercici del dret de l'autodeterminació o l'expressió de les idees que s'hi troben vinculades. En els procediments judicials que s'han dut o s'estan duent a terme contra aquestes persones s'estan produint tota mena de vulneracions de drets, fragmentació de la causa, manca d'imparcialitat de jutges i poders públics espanyols, vulneració de garanties processals i de la presumpció d'innocència, presó preventiva injustificada, etc. La definitiva denegació de l'extradició de Lluís Puig per part del Tribunal d'Apel·lació de Brussel·les, basada en la manca de competència del Tribunal Suprem, el que suposa una infracció del dret al jutge predeterminat per la llei, vicia de nul·litat la sentència dictada juntament amb les vulneracions flagrants contingudes a la resolució del Grup de Treball de Nacions Unides sobre detencions arbitràries, el que hauria de suposar l'alliberament immediat de les persones empresonades. Aquestes mateixes qüestions varen ser ja plantejades el seu dia i desestimades davant el Tribunal Suprem, impedint que pogués celebrar-se un judici just, i actualment presentades davant del Tribunal Constitucional pendents de resolució. Però serà el Tribunal Europeu dels Drets Humans qui tindrà l'última paraula. Tot això fa evident que la solució a la repressió no vindrà del sistema judicial espanyol. Es tracta d'un conflicte polític i la solució també ho haurà de ser. Per això l'única solució global és una llei d'amnistia, que depèn del poder legislatiu i, per tant, és una qüestió de voluntat política. L'amnistia és un concepte jurídic reconegut en l'àmbit internacional, aplicat a centenars de països i per situacions d'excepcionalitat política com la que estem vivint. L'amnistia ha de tenir com a àmbit objectiu tots els actes d'intencionalitat política tipificats com a delictes o com a conductes punibles administrativament. S'entendrà per intencionalitat política qualsevol fet vinculat a la preparació, organització, convocatòria, finançament, afavoriment, promoció, execució i celebració tant del procés participatiu sobre el futur polític de Catalunya del 9 de novembre de 2014 com el referèndum d'autodeterminació d'1 d'octubre del 2017, així com els actes de protesta a la via pública que, amb la finalitat de defensar les consultes esmentades o de crítica a l'actuació de les autoritats governamentals o jurisdiccionals, haguessin estat perseguits penalment o administrativa des de la data de celebració de l'esmentat referèndum. Així mateix, totes les manifestacions, expressions i simbologia a favor del dret d'autodeterminació, la República Catalana o la independència i el suport i visualització en tots els àmbits a la llibertat dels presos polítics, o sigui, totes les accions que quedin emmarcades en llibertat del pensament polític i llibertat de reunió i d'associació. L'amnistia és imprescindible per poder avançar en la resolució del conflicte polític, amb líders socials, polítics i altra ciutadania condemnada, investigada i represaliada judicialment, no és possible un diàleg democràtic en igualtat de condicions entre totes les parts. Per això, l'amnistia i el reconeixement de l'autodeterminació és la via per garantir la via democràtica que ens permeti avançar. Per tots aquests motius, demanem els següents acords. Primer, declarar que el lliure exercici dels drets polítics no pot tenir com a resposta la via de la justícia penal, la llibertat d'expressió, de reunió i manifestació, de participació política per mitjà de l'elecció de representants o per l'expressió directa d'una decisió. Constitueixen mecanismes bàsics i essencials d'una societat democràtica. Segon, reclamar l'aprovació per part de les Corts Espanyoles d'una llei d'amnistia que, sense renunciar a l'exercici dels drets vulnerats, inclòs el dret d'autodeterminació, comporti l'extinció de qualsevol tipus de responsabilitat penal i administrativa, inclosa la del Tribunal de Comptes, per tots els actes i expressió d'unes idees, sentiments o símbols amb una intencionalitat política vinculats a la lluita democràtica per l'autodeterminació de Catalunya. Qualsevol que fos el seu resultat, tipificats com a delictes o com a conductes determinants de responsabilitat administrativa realitzats des de l'1 de gener de 2013 i fins al moment de l'entrada en vigor de la llei d'amnistia, qualsevol que sigui llur denominació i contingut. Per la seva plena efectivitat, aquesta amnistia haurà d'anar acompanyada d'una solució efectiva al conflicte polític amb l'estat espanyol que inclogui el reconeixement del dret d'autodeterminació de Catalunya. Tercer,
demanar la immediata posada en llibertat de les preses i presos polítics, així com que es reparin els danys causats a les persones represaliades, a les seves famílies i als col·lectius dels que en formen part i s'hauran de preveure mesures en relació a tots els responsables de la repressió dels drets fonamentals. Quart, fer una crida a la societat catalana, al teixit associatiu municipal a mobilitzar-se i donar suport a una amnistia que permeti l'alliberament de les preses i presos polítics, al retorn dels exiliats, a la fi de totes les causes obertes per aquests motius i encoratjar a tots els agents cívics, polítics i socials a reivindicar aquesta proposta a través d'un acord nacional per l'amnistia, l'autodeterminació i els drets civils i polítics. I cinquè, comunicar aquest acord al Govern de la Generalitat de Catalunya, al Parlament de Catalunya, al Congrés dels Diputats, al Parlament Europeu i a l'Associació de Municipis per la Independència. Tortosa, Baix Ebre, febrer del 2021. Gràcies. Gràcies, senyora Fabra. Ara, com és norma, tindran els diferents grups comarcals el dret d'intervenir a través dels seus portaveus. Comencem per la intervenció del portaveu de Ciutadans, senyor Castanyeda, té la paraula. Gràcies, senyor president. El meu vot serà contrari i és una llàstima perquè fa uns mesos ja va haver una moció similar a aquesta. La meva estimada Laura va ficar la paraula repressió i li vaig dir que si no hagués ficat la paraula repressió, i reconeixo que l'altra vegada la va ficar 9 vegades i ara només 6. I jo crec que repressió al pensament no n'hi ha perquè coneixo infinitat d'amics que diuen el que els ho ve al cap i no els tanquen per voler la república ni la independència. De totes formes, el vot de l'abstenció dels socialistes ara tindrà arguments més contundents com si fos en contra, però votarà abstenció, segurament. Gràcies. Senyor Castanyeda, gràcies per la seva al·legat. Té ara correspon el dret d'intervenció al representant del Moviment Territorial. Gràcies, senyor president. Llegir aquesta moció jo em porta a pensar que a vegades les persones mos queixen perquè mos toca estar confinats 10 dies a casa, mentre aquí tenim gent que està tancada a la presó, per fer el que potser ara nosaltres estem fent, no? Fent un debat polític, exercint la nostra tasca política. Això ens porta que a vegades ens dona una alegria el fet de pensar que els han donat un tercer grau i com fa uns dies va dir la Dolors Bassa, el tercer grau no és ni llibertat ni és cap privilegi, és seguir tancats. Des de Moviment Terres de l'Ebre, com hem dit abans, donarem suport a aquesta moció i a veure si realment la societat se torna a reactivar i tornem a fer força perquè se solucioni aquest problema. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Poi. El senyor Martínez m'ha dit abans que ja votava, no sé si vol fer ús de la paraula o reaccionar-se. No, nosaltres votarem a abstenció. L'únic que volia dir al senyor Sebastià que moltíssimes gràcies. Acabé de fer, vamos, fer volar coloms, però fer volar coloms. Lo cortés no quita el valiente, que és normalment. Una cosa és que jo penso una cosa i l'altra cosa és que m'abstinc per propi compromís. Bueno, ens abstinim, el nostre grup. Moltes gràcies. D'acord, senyor Martínez, gràcies per la seva abstenció. Li correspon el dret d'intervenció ara a la portaveu de Junts per Catalunya, senyora Saragossa. Bé, gràcies, president. Jo també li voldria dir al senyor Sebastià que els seus amics tenen molta sort. Poder parlar i dir el que volen sense ser represaliats, doncs això avui en dia és una sort perquè és raro. És raro. Nosaltres, per descomptat, i va en la línia de la moció anterior, votarem a favor. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Fabra. No sé si vol fer vostè... Gràcies per la paraula. Senyora Fabra, no sé si vol fer vostè dret de tancar el debat o... No, només una cosita. El senyor Castanyeda, no conto les vegades que posem la paraula repressió a les mocions, ni jo ni ningú, però continuem pensant que hi ha repressió, continuem pensant que no hi ha llibertat d'expressió, que no ens deixen fer llibertat d'opinió i que votarem l'amnistia al 100% sempre per moltes vegades que posem la paraula repressió. Gràcies, senyora Fabra. Gràcies a tots pel debat que han tingut. I jo simplement reflexionar que aquells que voten que no s'abstenen perquè el seu sentiment amb l'estat espanyol, dir-los que l'amnistia que reclamem pels presos polítics va jugar a favor de vostès, perquè el dia que arribéssim al Tribunal de Drets Humans la sentència posarà en evidència
a la jurisdicció espanyola. Per tant, en benefici de la jurisdicció espanyola és millor que abans sortir la llei d'amnistia, perquè així ens evitarem aquesta desagradable situació i aquesta posada en escena internacional tan ridícula. Dit la qual, anem al següent punt d'ordre del dia, que és la moció que ha presentat el grup comarcal del PSC que sol·licita al Consell Comarcal que demana la construcció d'un hospital nou a les Terres de l'Ebre, que la paraula per defensar-la, com és normal i lògic, el seu representant el dia d'avui, el senyor Ramon Martínez. Moltes gràcies, president. Jo la moció no la vaig a llegir altra vegada, tots la teniu i la sabeu. Faré 4 puntualitzacions. Des de l'any 2017 se va demanar un nou hospital. Hospitals se n'estan fent a molts de llocs de Catalunya. Aquí, com sempre, pareix que siguéssim els últims de la pel·lícula. Se va aprovar, sí que és veritat, però el problema de fer un pàrquing a l'entrada de Tortosa no va funcionar. Se va intentar fer l'invento aquell que no ningú se'l creia de fer un pàrquing en altura, tampoc ha funcionat. I ara se parla de que es farà una ampliació de l'hospital. Això no s'ho creu ningú. I no s'ho creu ningú. No es farà l'ampliació de l'hospital. I no es farà per motius lògics i normals. En primer lloc, s'ha de treure un depòsit de 3 milions de litres d'aigua, que per a treure allò veurem on se col·loca. I després, per una raó, diguéssim, física. Quan agarréssim allí i es fiquen a excavar, el més normal és que, a part de trobar ossets dels nostres avantpassats, se troben des de les cadires dels romans fins a la vaixella d'Abderramant. Això ja segur que passarà. Quan facin això, que tinguin que paralitzar l'obra, passarà un any, passaran 2, passaran 3, i allí estarem esperant que algú decidís que allí no es pot fer i anem a un altre lloc. Jo crec que l'hospital s'ha de fer. S'ha de fer un lloc on sigui, en unes bones connexions i un bon aparcament, perquè és l'única manera que ens sortirem. Agarrar i fer un pedaç com se vol fer allí no ens portarà a cap lloc. Per això demanem un nou hospital. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Martínez. Li correspon el torn d'intervenció al representant de Movem Terres de l'Ebre, el senyor Poi. Endavant. Crec que primer va el senyor Castanyeda, potser, no? Ui, disculpe. Avui no encertem ni una, Senyor Castanyeda, té vostè la paraula. Endavant. Gràcies. No, el meu vot serà una abstenció, perquè, clar, una cosa és el desig de tots, que seria tindre un nou hospital, però el que ha dit el portaveu socialista Ramon, per exemple, es diu no es farà l'ampliació perquè no es pot fer. Bé, si no es pot fer no es pot fer, com han de fer un hospital nou si no poden fer l'ampliació? Este és un punt. I després, no són igual les circumstàncies que estan reflexades a la moció, que és del 2006, perquè al 2006 potser disposàvem d'un diner que ara no disposem. I a la vida no és el que un vol fer, si un el que pot fer. Que això és un exemple de la república. Molta gent vol la república, com vostès amics, inclús jo fa molts anys que dormo amb una dona que vol la república, però una cosa és voler-la i l'altra que es pugui fer. I la realitat és que ara és més factible, a lo millor, poder fer l'ampliació i ajuntar-nos tots en fer l'ampliació, que més que fer volar coloms, com ha dit el senyor Ramon, de dir que farem un hospital nou, quan sabem que pressupostàriament és molt difícil fer un hospital nou. Per tant, el meu vot és vull un hospital nou, però han de ser realistes i han de fer el que poguéssim fer. I serà una abstenció. Gràcies. Gràcies, senyor Castanyeda. Ara sí, que correspon al dret d'intervenció al representant de Movem Terres de l'Ebre, el senyor Poi. Endavant. Gràcies, senyor Fora. Crec que tots els partits que estem aquí representats som conscients de que necessitem algun tipus de millora de l'actual hospital que tenim, ja sigui una reforma, ja sigui l'aparcament, ja sigui la nova construcció. En aquest sentit, al ple del mes de febrer, Movem Terres de l'Ebre va presentar una moció demanant la construcció d'un hospital nou a Tortosa, a més de la instal·lació urgent del nou accelerador lineal a l'Hospital de Jesús. Les Terres de l'Ebre necessiten un hospital nou, a un lloc accessible i adequat, que a banda que significa un gran avenç per als serveis sanitaris del territori i que evite els problemes per accedir i per aparcar, entre d'altres, que s'estan donant actualment a l'Hospital de Tortosa Verges de la Cinta. Des de Movem Terres de l'Ebre recollim les demandes que fan els sindicats
que es mostren disconformes en l'ampliació de l'hospital, que demanen un hospital nou a un altre emplaçament i que es queixen de la situació actual dels treballadors de l'hospital, sobretot dels MIRs, que diu que descansen en llits plegables repartits per l'hospital. Cal recordar que tota aquesta gent ens dona i ens salva la vida. Llavors, crec que entre tots hauríem de fer força per aconseguir el màxim possible. El nostre vot serà a favor. Gràcies. Gràcies, senyor Poi. Li correspon el dret d'intervenció a la representant de Junts per Catalunya, senyora Saragossa. Bé, gràcies, president. Jo no me voldria estendre massa sobre el que és l'exposició dels motius de la moció. Sí que als seus moments es va prometre la construcció d'un nou hospital, però es va prometre la construcció d'un nou hospital sobre uns terrenys que no estaven ni qualificats ni comprats, sense cap projecte, sense cap pla funcional, sense res de res. Bé, jo en alguna cosa sí que els donaré la raó. I és que és necessària una actuació urgent per garantir uns bons serveis sanitaris a les Terres de l'Ebre. En això els dono la raó. Efectivament, ara les instal·lacions que tenim al Verge de la Cinta no poden atendre de manera eficient la constant demanda de més serveis que té el nostre hospital. El volum creixent d'usuaris requereix també unes noves instal·lacions, nous equipaments, més serveis, millors condicions per als professionals que hi treballen, com ha nombrat abans el senyor Poi, i també per a aquells que requereixen una hospitalització. Una ubicació adient, que tingui una bona accessibilitat, un espai suficient per aparcament i, sobretot, una disposició, diguem-li, un lloc pensat en clau de comarca. Per tant, no podem renunciar a tindre un bon servei quant a salut. Ara se'ns ha presentat per part de la conselleria corresponent una ampliació que nosaltres entenem del moment que l'ha presentat que és viable. Una ampliació que assegura que es podran mantenir els serveis que es donen i tampoc estem en disposició de renunciar a aquest recurs. Com he dit, no hem de renunciar a cap recurs, com tampoc hem de renunciar a tindre el màxim, que seria un nou hospital. Però un nou hospital amb un plantejament clar de tots els serveis que es puguin oferir en un pla funcional definitiu, ben estudiat i que estigui adaptat a la nova realitat que tenim ara al territori i, sobretot, que sigui un projecte factible. No votarem en contra de la vostra moció perquè creiem que un nou hospital és necessari, però, com hem dit abans, tampoc renunciarem a cap recurs i encara menys a una millora d'un edifici que tenim, que és l'Hospital Verge de la Cinta. Volem tots els recursos, tots per al nostre territori. No volem ser cap sucursal ni dels hospitals de Tarragona ni dels hospitals de Barcelona, que, per cert, per allà sí que hi ha diners, sí que hi ha recursos. Que quedi ben clar, nosaltres no votarem en contra, tampoc votarem a favor, perquè la vostra moció insinua de no realitzar les obres d'ampliació ni de millora a l'Hospital Verge de la Cinta, que nosaltres creiem que són molt necessàries. I defensarem també la construcció d'aquest nou hospital. Per tant, ens abstindrem. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Saragossa. Agraïm la seva abstenció també i el debat serè. Mire, senyor Martínez, me permetrà aquesta moció, la posicionament d'aquesta moció per part d'Esquerra Republicana, que el sostinga jo. I jo ja li dic que hi ha esforços personals en què es pugui millorar aquesta situació que tenim a Verge de la Cinta i des d'Esquerra Republicana el territori també s'ha fet, s'ha treballat molt i hem arribat a un punt en què entenem que és viable, possible i ràpid en tot. En aquest sentit, mire, me permetrà que li digui que vostès volen anar a una creació d'un hospital nou a Tortosa quan surt la senyora Vergés, la consellera de Salut, i diu que invertirà 45 milions d'euros a l'Hospital Verge de la Cinta. Bé, si s'invertissin 45 milions d'euros en l'ampliació de l'Hospital Verge de la Cinta, vostès deuen voler dir que volen un hospital nou a una altra ubicació, perquè un cop s'acaba de fer la reforma i l'ampliació del Verge de la Cinta, estarem davant d'un hospital. Vostès defensen aquesta tesi de l'Hospital Nou
a partir d'un anunci que va fer la senyora Marina Geli, vostè diu a l'agost del 2006, jo si em permetrà el corregiré, on contemplava una inversió de 134 milions d'euros aproximadament per a l'hospital, i diu vostè va un projecte, ja dic jo que el projecte no hi va ser, una sèrie de consideracions. I la senyora Geli, extraoficialment, va demanar a l'Ajuntament de Tortosa o l'Ajuntament de Tortosa a la senyora Geli, això no ho sé dir, la necessitat de disposar de 35.000 metres quadrats per a fer un hospital nou. I això no ho va fer a l'agost de 2016. Ho va fer, no recordo exactament si era a desembre del 2006, a desembre del 2004 o a gener de 2005. I li dic que no ho recordo exactament perquè en aquell mateix moment s'estava fent la redacció del pla parcial de la Farinera, que per als que no sou de Tortosa, el pla parcial de la Farinera és aquell que està, diguem, enfrente de l'Hotel Corona, darrere de la Firestone, aquell espai que arriba fins al terme municipal de Tortosa. Estava redactant aquell pla parcial i de l'Ajuntament de Tortosa, l'estudi d'arquitectura que l'estava redactant i el despatx d'advocats que l'estava redactant, que en aquest cas era el meu, no ho redactava jo perquè me dedico a la matèria mercantil, però sí que redactava per professionals del meu despatx, s'estava redactant aquell pla parcial. I arrel de la petició de l'Ajuntament que havia fet la senyora Geli, es va fer la modificació. I al mes de, em sembla que era el gener de 2007, el pla parcial estava acabat en les pretensions que la senyora Geli havia demanat de 35.000 metres quadrats, que era el 50% del pla parcial. En aquest punt, ja s'estava l'any 2007, s'estava en posició de lliurar els terrenys a la Conselleria de Salut governada per la senyora Geli. Que hagués estat molt bé, perquè s'hagués pogut desenvolupar el pla parcial, perquè el 50% d'aquests terrenys, que ja no es posaven a la venda, però que anaven a la Conselleria de Salut, s'hagués participat amb la construcció de l'urbanització al 50%. I què va fer la Conselleria de Salut? No es va quedar els terrenys. Simplement va donar la callada resposta. Aquell hospital que anuncia a l'agost del 2006 que es tenia de començar l'any 2008, a primers del 2007, ja tenia el planejament, que tenia els terrenys per poder començar, que el resta de propietaris que havien allí haguessin aplaudit a les orelles, perquè així els ajudava a pagar els costos d'urbanització. La senyora Geli no es va quedar, no se'ls va fer proves. No hi havia, senyor Martínez, que no enganya ningú, no hi havia cap projecte, cap hospital. No va haver mai, mai. Jo l'invito a vostè que ho mire, perquè són públics, mai cap partida pressupostària del govern de la Generalitat destinada a fer aquell hospital. I destinaven en concret 3.000 euros a pagar un cartell, estrictament. Fixa't que la senyora Geli no va fer els deures, però no va fer cap acció. I sap per què no va fer cap acció? Tota la voluntat que havia de tindre. Perquè van començar a fer volar coloms i fer-la grossa i van començar a muntar l'Hospital de Reus, que allò no és un hospital, allò és un aeroport. I allí va haver el quebrantament, no només de l'administració local de Reus a través de l'empresa que en el seu moment la gestionava, sinó del propi Departament de Salut. I es van abocar tots els recursos a una obra glamorosa, però que per glamorosa excessivament costosa i innecessària, perquè s'hagués pogut fer el mateix, gastant-se molts menys diners. Però no volien fer grossa, la van fer grossa i ells van quedar els diners i no van arribar mai a Tortosa, com algú ha dit alguna vegada ens ha passat. Alguna vegada ens ha passat. Per tant, home, no em posa d'exemple la senyora Geli. La senyora Geli no és l'exemple a seguir a l'hora de demanar un nou hospital. Diu, home, és que es va fer un projecte fals. No es va fer cap projecte. La Conselleria va presentar un concurs d'idees i van haver una sèrie de despatxos d'arquitectura que van presentar abans projectes en aquell concurs d'idees. Qui en va guanyar un? I pobre home no va aconseguir mai que aquell hospital se fes, no va cobrar els honoraris perquè simplement no hi havia pressupost per a pagar. Diu a vostè a la seva moció que el senyor Mas ho ha fet molt malament, segurament, però jo no hi entro què fa el senyor Mas. Però vostè, que representant, d'alguna manera representa la idea, l'esperit de la senyora Geli, us dic, el PSC, des de l'any 2004 que ho van plantejar, fins l'any 2010, que ho van deixar a la Conselleria, haguessin pogut fer alguna cosa i no van fer res. No es presenta com a defensors del territori perquè no van fer res. I sento la vehemència en què parlo, però és que em sap molt greu el que està passant. Perquè ara hi ha un partit que diu, escolta'm, portarem 45 milions d'euros d'inversió a les Terres de l'Ebre. Per a Tortosa, la Generalitat de Tortosa, el resta d'ajuntaments ho he mirat, però per l'Ajuntament de Tortosa li dic 45 milions d'euros és la inversió més gran que mai cap administració ha fet a Tortosa des de la democràcia. I li dic des de la democràcia perquè no sé quan hi havia regions devastades, no sé quan se va invertir. I sap què es farà aquesta inversió? 30.000 metres quadrats d'un nou edifici,
que sumats als 25.000 metres quadrats que ara tenim i que reformarà íntegrament, tindrem 40.000 metres quadrats de superfície hospitalària. Aquests 40.000 metres quadrats de superfície hospitalària obeixen a un pla funcional pensat a 30 anys i que tenia en compte l'envelliment de la població, pensant que arribarem a 250.000 habitants, que no els hi arribarem, ojalà els hi arribés. Ara en tenim 180. Per tant, una vegada fet aquest edifici, tenim 30 anys per davant de veure exactament què fem. 40.000 metres quadrats, són molts metres quadrats de nova superfície hospitalària. Clar, a més d'això, tenim un altre avantatge. I si ho fem aquí, en 5 anys està fet. En 5 anys està fet. I vostè dirà, home, de les que tenim suposo que diu del senyor Roig, allò del dipòsit que hi ha, dins dels 45 milions d'euros està contemplat la retirada del dipòsit i la construcció del dipòsit nou, i a més ho estan negociant l'alcalde de Tortosa allò que té. És que dins de tot això, dins d'aquests 45 milions d'euros, està contemplat precisament totes aquelles cartes que tenen que fer per a trobar les restes que vostè feia referència. Però és que abans de tirar, fer volar coloms i de presentar aquest projecte, se va una trobada amb el patrimoni de la Generalitat. Se'ls va explicar què és el que es volia fer. Se'ls va explicar el bon projecte que s'ha dit a la premsa i no hi van posar cap inconvenient. Allò sense prejudici, òbviament, del que no sabem. Quan buidéssim el terreny no sabem el que hi haurà. Però clar, és que així tot està mal ubicat perquè no hi ha lloc per aparcar. En aquests moments ja no arriba a 250 places d'aparcament. No hi arriba. Mira, té vostè raó, és insuficient. Però és que en aquest projecte hi ha 300 places de pàrquing subterrani. 300, més de les que avui en dia s'estan aparcant. Però és que, a més, es mantindran 200 places en superfície, 500. Per tant, jo crec que el tema de l'aparcament estarà prou resolt. Però és que, a més, tenim l'avantatge que això s'executarà en 5 anys. És a dir, li dic, senyor Martínez, vostè, al desembre, que ens va presentar, al desembre de 2025 podrà entrar a visitar-se al nou hospital. No d'aquí no sé quants milions d'anys no sabem què passarà. Al desembre de 2025. S'incrementen les UCIs en 16 llits, s'incrementen els quiròfans de cirurgia ambulatòria, s'incrementen els blocs d'urgències de 13 a 27. No li entraré en tots els detalls perquè estaríem fins a les 7 de la tarda explicant tota l'ampliació de l'hospital. Però sí que vull fer una altra consideració. Si ho fem ara, ho fem ràpid i som capaços de ser hospital de referència de Terres de l'Ebre, perquè o agafem ara el tren o difícilment més endavant podrem ser hospital de referència a les Terres de l'Ebre, tenim un compromís per part de la consellera Vergés, que és tramitar perquè l'Hospital Verge de la Cinta sigui un hospital universitari. No que tinguin mirs que aprenguin, sinó que sigui un hospital universitari. L'hospital universitari implica destinar necessàriament per pressupost una sèrie de diners addicionals per a la recerca i la investigació. Però és que a més d'això implica un increment del quàntum dels salaris del personal docent i la resta de personal que treballa en aquell hospital. A les Terres de l'Ebre ens va molt bé tindre persones que cobren tinguin un nivell adquisitiu important perquè puguen potenciar l'economia del nostre territori. Me sobta que ara que algú els porta aquesta inversió i insistixo, sento la vehemència que parlo, però és que l'he treballat aquesta inversió, l'he treballat personalment. Que ara que algú porta una inversió de 45 milions d'euros, vinga vostès i diguen que no volen les Terres de l'Ebre aquesta inversió de 45 milions d'euros. Jo crec que no ho fan vostès, no és correcte. La posició política no és correcta. Han de ser més solidaris en el territori. Mire, des de Barcelona estan reivindicant, i no fa 2 dies va sortir la reivindicació, estan reivindicant els de l'Hospital Clínic que fa 20 anys que eren pendent una reforma. Fa 20 anys que tenen pendent la reforma i l'ampliació de l'Hospital Clínic. Sap què passa? L'Hospital Clínic té molt més prestigi que la Verge de la Cinta, desafortunadament per a nosaltres. És que a més dona cobertura a la població satèl·lit, dona cobertura a 1 milió de persones i no a 180.000. Jo crec que en lloc de pensar i dir no vull el que vostè m'envia, no vull el que vostè porta, senyora Geli, endugues els 45 milions d'euros, crec que és millor dir, senyora Geli, porta els 45 milions d'euros i fem un hospital nou. La reforma de l'Hospital Verge de la Cinta. Quan tinguem el Verge de la Cinta acabat, serà un hospital nou, a partir d'allí plantejarem el que tinguéssim plantejat. Per d'entrada, agafem el que tenim, creem un hospital universitari, creem un hospital al centre de Tortosa, que a última hora sí que és inconvenient tingué que passar pel carrer, em sembla que és el carrer Berenguer IV. És un inconvenient, no li dic que no. Però certament, és inconvenient que fem un hospital nou. La senyora Geli li dia 134 milions d'euros. Nosaltres, abans de fer aquesta aposta, se va fer un estudi. Estudiem què volia l'hospital nou i el temps. En temps d'execució, 15 anys mínim. Perquè el pla parcial de la Farinera, sap què ha passat després que la conselleria no es va quedar en els terrenys? Van acabar la qualificació de rústics.
O sigui que si la senyora Geli va parlar amb els veïns del pla parcial de la Farinera, estaran contents. I després de que pagar el despatx d'arquitectura, pagar els abogats, que tenim un mal costum de cobrar, i fer de les despeses, com no es van quedar els terrenys, han acabat rústics. O sigui, contents estaran de l'actuació de la senyora Geli. Però és que no només caldria buscar els terrenys i tornar a recalificar. És a dir, entre que recalifiquem, fem i construïm, no es passen 15 anys. No només passaria això, sinó que, a més, estem parlant de 140 milions d'euros mínim. És a dir, perquè estar en un lloc que l'accés és molest, no ens costa 100 milions d'euros. Vosaltres penseu que des del punt de vista de la gestió pública té comparació? D'una altra banda, l'hospital ja està previst, dins d'estos 45 milions d'euros, està previst que hi hagi 2 ascensors que pugen des del centre de Tortosa fins a dalt. Entenia que abans del pàrquing hi haurà 2 ascensors. Algú dirà, no, perquè Salut no fa els ascensors. Efectivament, Salut no fa els ascensors, però l'administració paral·lela que sí que els farà. Per tant, hi haurà 2 ascensors que comunicaran l'hospital amb el centre de Tortosa. I això per a què serveix? Perquè hi ha moltíssima gent que té malalts de llarga durada, gaires, esperem que això no sigui el cas, o gent que va de visita puntual, i en lloc d'estar-se en un lloc aïllat al mig d'un polígon, podrà estar a la vora de Tortosa i és igual, però per a la visita li és confortable poder sortir, poder passejar, poder veure botigues i poder veure alguna més que no sigui un hospital. Però és que, dit això, li dic, aquest hospital, vostè diu, no es farà, se farà, perquè nosaltres tenim a mal costum des d'Esquerra de complir el que diem. És que complim el que diem. Vam dir que faríem una nova seu judicial, que per cert va començar el PSC, i només va a parola solar, i té la nova seu judicial. I vam dir que li trauríem el Monument de l'Ebre, i el Monument de l'Ebre ja tenim fins la llicència d'obres per al Monument de l'Ebre. I li dic que farem aquesta ampliació d'aquest hospital, i aquesta ampliació d'aquest hospital, senyor Martínez, vostè ho dir al mes de desembre de l'any 2025, apunta a un paper, entrarà per la porta i es podrà visitar aquest nou hospital. Per tant, us demano una mica més d'alçar mires, us demano com a partit que siguin més solidaris en el territori, que féssim més lobby i que deixéssim de presentar-nos aquestes mocions. L'únic que fan és fraccionar-nos com a territori. Per tots aquests reglaments i per bastants més, que no m'enrotllo perquè ho dic en excessiva passió, el grup d'Esquerra Republicana votarà que no a la seva. Senyor Martínez, li correspon, com no podia ser de cap manera, el seu dret de finalitzar. Moltes gràcies. Un aplauso se mereix, quasi. Després de l'exposició que ha fet, mira, el paper tot ho aguanta. O sigui, sobre el paper plantejament, això del desembre del 2025, ojalà. Jo firmo, feu el que faci falta, però vostè sap que no s'irà. Ni més ni menys. Ojalà tingui tota la raó del món, però l'únic que farem allí serà perdre el temps i fer un pedaç. I si no, ho verà. I nosaltres no ho fem en plan de dir no volem els 45 milions d'euros. No, el que volem és que vinguin més milions d'euros i fer les coses com se tenen que fer, no agarrar i fer allí com faran una cosa que després quedarà com un pedaç. I si no, ho verà. Suposo que la vida ja ens portarà. No res, donar les gràcies a Movem pel seu vot i al senyor Sebastià. Anem a veure, no és que... M'ho he apuntat i no me'n recordo. No és que no es farà per falta de diners, no es farà d'això, es fa per falta de voluntat política. Perquè, òbviament, deixant a part tot no sé què, s'estan fent hospitals a tota Catalunya i s'estan reformant hospitals tots els dies, a totes hores. Però aquí, per lo que es veu, no mos toca. No sé per què, però no mos toca. Res, moltes gràcies. Senyor Martínez, no sé, potser deu entendre que no ens toquen 45 milions d'euros, és molta pasta, i jo no sé, no me'ls imagino tots junts. Per tant, una inversió de 5 anys que estarà acabada, ja sap, l'únic lloc on fan un hospital nou, de moment, és a Girona, perquè el Trueta, no sé si ha estat vostè al Trueta, està que cau de vell. A més, no es pot ampliar. El que passa és que no m'ha quedat clar si el farem i no li agradarà o realment creu que no el farem. Jo l'invito a que la crítica me la passe al gener de 2026, que l'hospital ha acabat, en tots els serveis, sigui hospital universitari, i aquell dia veurem que era bo apostar per aquest hospital. Per tant, com vostè diu, el temps s'ho dirà. Vol acabar el debat, que vostè té el dret, ja ho sap, que també proposa el debat.
Doncs en aquest cas la moció queda rebutjada per 9 abstencions, 4 vots favorables i 11 vots en contra. Bé, no acabem avui el ple perquè, com saben, suposo que se'ls ha fet arribar, com a mínim si els seus portaveus han aparegut 2 qüestions d'urgència que tenim que tractar. Són 2 mocions, farem com sempre, en primer lloc vot d'urgència, després votem l'acord, no és cap moció, és l'acord. La primera d'elles és la necessitat d'adherir-nos a la plataforma, que ho veig aquí, sí, LocalRed, perdó, a la plataforma LocalRed. Saben vostès que aquests plens els fem a través de la plataforma LocalRed, ens dona un servei a les diferents administracions, és un servei que més ens ho proposen a través de l'Associació Catalana de Municipis i de la Federació de Municipis de Catalunya, vull dir que no és una cosa nostra ni d'un particular, etc. I avui estem de prestat. És a dir, avui, si podem emetre este ple, és perquè la plataforma LocalRed ens deixa, però clar, per tant, tenim que tractar la qüestió avui i no demorar-la per al ple següent. És simplement, doncs això, aprovar l'adhesió per un període de temps, em sembla que és un any, altra vegada a la plataforma LocalRed i, per tant, poder continuar fent els plens per aquest sistema. La necessitat d'urgència ha sigut aquesta, és a dir, que avui ja se'ns havia acabat la vidilla, el temps de poder disfrutar de la plataforma LocalRed i, per tant, a partir d'ara tindrem que adherir-nos a ella si és que volem treballar en aquest sistema i, en fi, no ens podem esperar al ple següent. Dono un torn d'intervencions, ho plantegen vostès els portaveus, si algú té inconvenient a tractar-ho com a moció d'urgència, com a acord i de la moció com a acord d'urgència. Senyor Sebastià, a favor de l'urgència? Sí, a favor. Senyor Boi? A favor. Senyor Martínez? A favor. Senyora Saragossa? A favor. Vinga, per tant, senyora Fabra, suposo que A favor. en contra. Per tant, ara els proposo un contingut de la moció, simplement l'adhesió a LocalRed, també dono el torn d'intervenció als diferents grups. Senyor Castanyeda? A favor. Perfecte. Senyor Poi? A favor. Senyor Martínez? A favor. Senyora Saragossa? A favor. Senyora Fabra? A favor. Per tant, senyora secretària, aprovada la proposta d'aprovar inicialment l'adhesió al sistema aquest del Consorci LocalRed per unanimitat de tots els presents. La segona proposta que els plantejo és que m'autoritzen a aprovar, a remetre per vostès, a signar per vostès, o a signar pel ple, que em deleguen aquesta competència, la competència de l'aprovació de l'aprovació del pla pressupostari a mig termini. I què és això? L'any passat ja ho vam fer. L'administració tenim que presentar, perquè això ho marca la normativa, un pla pressupostari a mig termini. Des del sistema d'intervenció es va treballant amb aquest pla i, clar, les últimes dades encara no estan completades perquè, de fet, hem d'apurar el termini de l'any passat i, per tant, com més prop estiguéssim al dia 15 de març, que és el dia que estigui a fer l'aprovació, més fiable serà aquest pla. Podríem fer dues coses. Opció A, agafar i convocar un ple el dia abans de l'aprovació d'aquest pressupost a mig termini, o que vostès em foten a mi la delegació perquè ho pugui aprovar el pla que em plantejaven antes d'intervenció. Aquest és el motiu pel qual us demano l'urgència, la tenim que presentar el dia 15 de març, i, per tant, els demano, en primer lloc, la votació de l'urgència i, en segon lloc, l'aprovació de la delegació al meu favor perquè en nom de la corporació pugui fer la presentació d'aquest pla pressupostari. Donaré també la intervenció per ordre de més representació, començant pel representant de Ciutadans. Senyor Sebastià, per a urgència, en primer lloc. A favor. Senyor Poi, per a urgència. A favor. Senyor Martínez. A favor. Senyora Sandra. A favor. Senyora Verge. Senyora Fabra, perdó. A favor. Vinga, ara anem a per l'aprovació del pla. Per l'aprovació de la delegació. Senyor Castanyeda. A favor. Moltes gràcies. Senyor Boi. A favor. Moltes gràcies. Senyor Martínez. A favor. Senyora Saragossa. A favor. Senyora Fabra. A favor.
Perfecte, per tant, senyora secretària, s'aprova també la delegació en favor del president del Consell Comarcal per l'aprovació d'aquest pla per unanimitat de tots els membres presents. Però en això sí que hem acabat el que és pròpiament el ple del Consell Comarcal, com de costum, i per què és obligat? No, perquè és obligat, que és un exercici de democràcia, per les dues coses. Tenen vostès el torn d'obert de preguntes i pregs de control al govern. I torno a insistir, és de control al govern comarcal. Per tant, si algú vol fer ús d'aquest dret, senyor Castanyeda, endavant. Gràcies, president. No, era preguntar-li sobre la moció que vam aprovar a l'anterior ple sobre poder participar els diferents portaveus dels grups comarcals al Consell d'Alcaldes. Era si vostè ja havia fet, jo ja sé que per la part que em toca de l'alcalde de l'Ampolla, que ell estirà molt content de que jo participi al Consell d'Alcaldes i voldria saber com està això. Com he dit, senyor Castanyeda, i que vostè fa bé, a més de recordar-me-ho, farem un Consell d'Alcaldes de manera ben breu, d'aquí molt pocs dies, estem acabant de tancar les dades, en principi és possible que sigui el dia 5, i plantejarem la qüestió, primer dir, que em sotmetria al que digués el Consell d'Alcaldes, plantejarem la qüestió al Consell d'Alcaldes. Em sembla que vostè proposava la moció, per tant, l'invitarem, com tanta gent invitem a participar, invitarem a que vostè pugui sotmetre la qüestió a consideració del Consell d'Alcaldes. Si el Consell d'Alcaldes ho entén per convenient, escolta, mira, jo no seré qui posa limitacions. Per tant, quan el proper Consell d'Alcaldes serà vostè invitat, sento aquests dies per les vacances de Nadal i temes, no hem tingut Consell d'Alcaldes abans, però ho farem el proper, em sembla que és... Hem parlat de la gerent per un proper dia 5. Per tant, senyor Castanyeda, tindrà vostè opció de defensar-ho i tots els que siguin d'aquí alcaldes, inclòs l'alcalde de l'Ampolla, la possibilitat de votar si els portaveus han de vindre o no. D'acord? Gràcies. Més qüestions? Alguna qüestió més? Cap qüestió més? Ara sí, donem per finalitzat el ple del Consell Comarcal corresponent al mes de febrer. Moltíssimes gràcies per la seva participació, per el seu enriquiment amb les seves aportacions i els desitjo a tots un bon cap de setmana i que complim fil per randa les normes que ens marquen en matèria de confinament per raó de la Covid. D'acord? Bon cap de setmana. Bon cap de setmana. Adéu, bon cap de setmana. Adéu, bon cap de setmana. Adéu. Adéu.